Aquest és el propòsit. Quan els bisbes finalment l'any passat van recollir aquesta proposta de donar pas, que es havia elaborat de temps, perquè hi havia hagut en el decurs dels anys els intents de fer un institut superior de pastoral o un departament de pastoral a la Facultat de Teologia. Finalment va haver-hi el Seminari de Teologia Pastoral, que va fer el seu camí també. I quan van donar pas a dir que creem una càtedra de teologia pastoral, la càtedra és un instrument molt flexible. A vegades la paraula càtedra, segons que li pot sonar com a cosa exclusivament acadèmica, no? El catedràtic, però de fet és un instrument acadèmic que permet organitzar tota mena d'activitats, cursos, docències, seminaris, alta investigació, si es vol, però també divulgació, simpòsiums, jornades, publicacions, i entre elles el compromís també de continuar publicant la revista Quaderns de Pastoral, que sempre ha volgut ser això, el recollir les problemàtiques pastorals i les realitats que es confronten en la vida evangèlica i mirar de fer un aprofundiment i unes pautes de resposta o de camins de renovació, de proposta de l'Evangeli, etc. I la càtedra seguirà editant la revista Quaderns. Sí.